Ja. Ara farem... Ara farem el vídeo de circuit. A veure com és aquest vídeo. Hola, càmera. Ja has de venir cap aquí. Va, que sóc tu. Ei, tipo, era Va, Bernat. Ai, que tipo, era una broma, això. A veure com ho fas, Bernat. Ta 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 ta. Adeu. Hola, Bernat, mirant a la càmera. Hola. Hola. A veure com va el circuit, l'estàs fent bé o no? Sí. Veus? I vas saltant i va fent el circuit, apa. Està bé? Ara has de passar per aquí sota. Tan, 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 tan. Mira, el camí dels contes es diu, que sí? Sí, és el camí de... I ara has de pujar pel tobogan. Ai, que rellisques. Ei, que arriba. I la tombaré. La tombaré ja. Hola! Tachan! Ta-tan! Ja l'has fet, ok. Yahoo! Mítico. Super Mario, ja, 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 ja. Papà, soc en Jeff Palas.